i acabem la tertúlia avui novament amb en Joan Font, en Jaume Perramont en Lluís de Planell i en Jordi Bou que riuen perquè en Joan estava fent afirmacions sobre, sobre Qatar sobre aquest Mundial, de fet la setmana passada ja vam acabar el programa parlant-ne eh, i evidentment aquests dies doncs eh, no es parla d'altra cosa en l'àmbit futbolístic eh, per diversos eh, motius eh, si voleu comencem per això la setmana passada eh, vau començar a parlar-ne una mica però tampoc vam tenir més, més temps eh, però diversos els aspectes controvertits d'aquest mundial eh, les dates, eh, com s'ha fet eh, les construccions dels camps els drets humans eh... Sí, ara dèiem complicat. que Qatar és la primera democràcia del món Això és el que estaves dient tu, Joan sí, Font Sí, la primera democràcia del món Avui, precisament he sentit de que he quedat perdíssim eh? que hi ha hagut, no sé si ho he sentit malament no, 15.000 morts en no les obres que han fet 15.000 Ja vaig sentir 6.000 15 i avui ja jo, jo he llegit que la, que la FIFA en reconeixia 3. Imagina't el ball de no, dades. Que no, no 3.000, 3. No, 3 3. 3, 3. 1, 2, 3 en reconeixia. Bueno, això ha set, jo crec, una vergonya total, total, total pel món, pel món occidental, però, escolta, aquí hi ha hagut una corrupció, em fa l'efecte, una corrupció total, federació, FIFA, i tothom deu haver, deu haver tirat del tros aquí. Inclús parlaven avui, deixeu-me dir l'últim d'en Piqué, l'últim, que en Piqué també ha intervingut en aquest tema i que s'han portat 4 milions de comissió. Avui, avui surt. No, no, barrej, no, barrej, no no, avui, no sé, avui surt. És un altre tema. No, no barregis, copa, no. avui surt aquesta notícia. Sí, però no, barreges, és Catar, no ho barregis, que no és pas a Catar, no sé. No és pas a Catar. No, no hi fiquis en... dic jo, ja ho he sentit, això, eh? No, sí, home, heu però he era, era el tema de la, no, no, de, de la, super, la Supercopa. En Rubí, eh? En Rubi, que ell li diu Rubi, en el Rubiales, sí. li diu Rubi. És el tema de la Supercopa, sí. I diu que s'han portat 4 milions. La federació... ja no dic res més d'en Piqué, perquè ja com a futbolista que ven és mort, ja. No. Bueno, la Federació Espanyola no té res de veure amb el Mundial perquè això, això sí que és de, del cap damunt de tot i està claríssim que si no hi ha calés pel mig no s'organitza La Federació mundial. no va haver de votar per fer el Mundial aquí, no va haver no. de... No, no, no vota ningú per fer el qui, Mundial. Qui, qui és el que, que... La UEFA. La FIFA. La FIFA, la FIFA i la UEFA. La FIFA, però suposo... No, però, bàsicament la FIFA perquè és de nivell mundial. Sí, però suposo que la no, FIFA deu ja tenir més aviat també el consentiment de d'altres federacions. No, no, però per és no, però, que Però això no vol dir que hi hagi la federació i que en Rubi aquest Allí, sí, mani bueno, no, més que els altres. Escolten, doncs, no, eh, home, no. no. És l'única ja, de... notícia que n'has mirat avui. Joan, aquí a més hi ha una cosa. Aquí és dir aquella frase que es diu qui vagila el vigilant. Per tant, aquí són, sí. hi ha moltes ombres amb la UEFA, amb la FIFA, amb tots. I dius, i qui vagilen aquests? Que són els que vagilen les competicions, però qui vigila que aquests facin les coses ben fetes i que no hi hagi tantes ombres? No ho sé. Jo no ho sé. Ningú. Jo diria que no, exacte. No, no no, els ves. últims presidents de la FIFA i de la UEFA són tots a la presó. Exacte, si ja no els sí, han deixat correcte, anar. Correcte, tots, tots. Correcte, vull correcte, dir que correcte. algú va passar. Algú ja... Qui vigila amb aquesta gent? Com diuen ells, segurament que ningú. No, perquè... és allò que fins que hi ha... A, a, a algú que escriu clar. alguna cosa, llavors clar. comença les investigacions, clar. però... Perquè arribarà un moment... Clar, que no, que... en Villar també problemes, en Villar, en també, va també, tenir problemes... Podria ser que arribarà i, un i moment que... També va haver aquesta eh? que aquesta superliga, aquesta superliga que volen fer, podria ser que serà una, una, un, un, motiu per fer-la, per mirar de marxar d'aquesta colla. Perquè al final la superliga el que vol fer és vol ser una entitat privada, per lo tant, i els amenacen els altres, que són els, els vigilants, que són els que vigilen, que no es faci cap torneig, que no passi per ells, però potser si s'haurà de fer un torneig, aquesta superliga que passi d'ells i encara que amenacin eh, tothom ens anem una mica no, a ells no sé si m'explico què vull dir, sí, perquè arriba sí, un moment sí, sí, sí. Jo que jo... si ho manen ells i, i són, tenen més sombres que clarors estem però, mal dirigits però a tu et sembla que la superliga la porti qui la porti no agafarà els diners de Qatar si hi ha una proposta perquè el problema és aquest el problema és que una dictadura com, com aquesta gent una dict ara avui eh, he llegit el, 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 el joc que arriba pel mòbil les instruccions per la gent que vagi al Mundial de Futbol totes, totes les aplicacions dels mòbils que siguin susceptibles de criticar alguna cosa de Qatar s'han d'eliminar quan entres allà no pots entrar al país si no tens com a mínim una entrada per anar a veure un partit de futbol. dir, una, una sèrie de, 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 normes en un país que diuen que són diuen, eh, una, una democràcia, o sigui, una, una dictadura absoluta, que les dones, això sí, eh? si vas a Qatar, durant el Mundial no t'hauràs de posar nivells, ni vels ni, ni diburques ni, ni res re de res Aquells dies només no, Exacte, només els dies del Mundial i suposo que les dones d'allà aquestes ni s'atreviran a, a sortir com unes occidentals al carrer Vull dir, és que eh, ja ha sortit moltes vegades ahir eh, ho deia l'Ara Portada és el Mundial de la vergonya i és el Mundial de la vergonya Clar, perquè ja. aquesta gent l'única cosa que tenen diners jo no em crec que s'hagin mort 14.000 persones a les obres ni 4.000 o sigui que, que clar, per construir uns quants camps de futbol tampoc necessites, perquè 14.000 morts, voldria dir que, que no ho sé, hi han, de tre bueno, eh? han treballat 200.000 persones, vull dir, no és no, impossible. No, eh? de dos milions de treballadors. Eh? Sí. Però és que, no, és que no pot ser, eh? Sí, es veu per que hi ha alguns camps de futbol. No, no. Jo he vist molts accidents, es veu. Falta de protecció en les hores. Han agafat no. molta mà d'obra barata de països sí. com Bangladesh, la Índia, el Nepal, i amb condicions d'esclavatge, sí, pràcticament. Sí, no, no. Sí, no, no modern, han dit. Ho mm he -hmm. sentit, sí. I gent agotada, perquè devien fer un pilot d'hores que no vegis, també. Ara, I, I amb altes temperatures, perquè no oblidem que aquest Mundial s'està jugant a aquestes alçades de, de l'any, es, es començarà sí, jugant a aquestes correcte, alçades correcte, de l'any, justament perquè a l'estiu... Eh, a, eh, les no? a, a 50 graus, no? són altíssimes. O, o sigui, el, el que és increïble és que la, la FIFA hagi, hagi volgut organitzar un mundial fora de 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 temporada, mitja de la temporada. Exactament. Que saber llavors veurem que això, ho desconeix tothom, les conseqüències que tindrà pels jugadors que participen en aquest mundial. Mira el Barça nit a 16, nit té 16 i ja veurem els que vindran lesionats, ja veurem. No, i i no no encara que no vinguin lesionats, els... sí. què passarà a partir a partir d'aquest torneig? Perquè, esclar, amb no, la no. selecció canvies el ritme d'entrenament, canvies el, en, en, en tota la dinàmica que, que envolta el futbol. No, això encara no, l'agotament més aviat físic, jo suposo. No, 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 i, jo, jo, jo penso que... Dinàmic, és, és, la és dinàmica ten... del joc tornant a estar en el seu equip de sempre però, i no. tornant a enganxar... Clar, Joan, jo, jo penso que és, és diferent que t'entreni en Joan o que ho faci en Pere. Ah, per això, això durant un mes de... o un mes i mig. Això serà durant un mes un mes i mig. Ara que ho deies, menys. això, el Barça 16 és el segon club que n'hi té més, darrere el Bayern, que n'hi té 17, eh, i de fet el Barça de la plantilla del primer equip li queden 5 jugadors eh, aquí a, ah, no, a Barcelona, no. que no, no se'n vagin amb la seva selecció. És que jo ja eh? entenc que quan el Barça fitxa un jugador, ja sap que segurament serà, serà internacional, no? Ja se sap, però sempre ve de nou quan venen lesionats. No, sempre ve de nou. Ara que deies això, eh, s'ha parlat especialment d'aquests de, dies del cas de, de l'Ansofati, eh, que, que venim doncs, de, de la seva lesió, lesió, que ja va recaure, que el Barça l'ha intentat protegir eh, justament per, per, per intentar doncs, que, que tornés a passar i ara formarà part d'aquesta selecció espanyola. L'opinió que hi havia era de que, de que no el seleccionarien. Ha jugat poc, sembla que encara no està bé del coco per poder jugar com jugava abans, amb intensitat que jugava abans, i bueno, se l'han endut. Avui el vist inclús anar abraçat amb en Luis Enrique, i jo per una part crec que això li pot anar bé, jo crec que li pot anar bé, i que aquest si no el lesionen, si no es torna a lesionar, que fa molta por, eh, aquest noi eh, hi guanyarà amb aquest, amb aquest Mundial, i que ho farà bé, i que amb el Barça això li haurà anat bé, ho haurà destacar en un Mundial i tornar al Barça millor del que veiem ara jugar. Fa l'efecte, eh? En Jaume Riu. Sí, Jaume Riu. Sí, tot això ja ho veurem. Tots són suposicions, això. Si li anirà bé o si no li anirà bé. Que potser serà suplent, també, Potser Potser serà suplent i jugarà poc, també, eh? Vull dir, això són tot suposicions. És que part del tema de l'ensofati, penso que és, si és psicològic, el problema, com dius, és perquè el genoll no el té bé. Perquè si tu tens el genoll bé, ara d'aquestes alçades, ja hauria de tenir més confiança. Això vol dir que tots coneixem algun mediàtic, i algun que no és mediàtic, de futbolista d'èpoques enllà, que se li va troncar la carrera per una lesió. És veritat o no? Tots en coneixem. Ara en ve el cap, doncs, en Clemente, en Rojo, en ve el cap, una sèrie de gent que... Per Rojo tant, aquestes lesions per molt que siguis de primera línia, si realment, quants cops, ha, cops hi ha tingut problemes amb aquest genoll? Bastants. Això vol dir que hi ha alguna cosa que no acaba de funcionar bé, que per primer nivell a vegades costa. Bé, bueno, tant de bo doncs, eh, pugui agafar la confiança, però la confiança de, de mental va lligada amb la física. El que passa és que en Clemente li va agafar més gran, perquè aquest dades l'any sol ho fa, tu deu tenir 20 o 21 20 anys, anys. va agafar 18 en Clemente. 18 anys. A 18? Home, però... Ara en té 20, ara en té segur, 20. Segur, segur. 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 En va fer 20 fa un mes. Bueno, ell parla de Clemente. En Clemente el va relacionar 18 anys. A 18 anys. Però, I en, en Rojo, del Barça... Va durar molt més. En Rojo, 20, 21. Ah, vale. En Rojo. Vale. Extrema Serra. Encara Rojo, quan d'això... Internacional, internacional, Jumil, internacional. Sí, sí, sí. No fa tants anys, tampoc, eh? Sí, sí, sí. Doncs eh, eh? Tots, en tenim 22 anys. Tots en coneixem, com ho hem donat. No torna a sí ser el mateix, perquè encara que no t'ho sembli, doncs no tens la la, la, la soltura, no, ni tens l'agilitat... No, no, acudeixen, o, ah. o van amb un equip molt, molt I estan tractats per primeres línies, vull dir que aquest l'ha d'haver portat el, eh, de cugats en amunt, vull dir, el, el, seu, el, seu genoll. Per tant, eh, per hi ha les coses les que no... De totes maneres, en Clemente, eh, jo recordo haver-lo vist bastant més gran que... No, no, que no recordo trig. quina edat. Després, ara, després del programa mirem. De totes maneres, el, la selecció espanyola, jo penso que la, és la selecció de Luis Enrique perquè ha fet unes coses raríssimes, perquè hi ha un defensa que no funciona amb el Madrid, que és en Carvajal, i resulta que és l'únic... No, en Carvajal, sí. En Carvajal juga o, sempre amb el Madrid. En i... la Carau. Sí, no és, eh, és, és, és el punt flac. El que no funciona amb el Madrid, que se l'emporta, és en Marcos Asensio, que no hi juga mai. Sí, I bé. ara ha jugat tres partits perquè n'havia en Benzema, i, i se l'han portat I, I els dos porters, es veu que eh, cap dels dos són titulars. El del Bilbao sí, però els altres dos... Que, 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 juguen a Anglaterra i a Alemanya. titulars part, El que passa hi ha Gerson. No, no juguen a Anglaterra, tots dos a la Premier. Eh? Pues veu no? I, es veu que no. Es temporada... Hi hagi el seleccionador que hi hagi, no estaríem d'acord. Alguns mai estarem d'acord amb el seleccionador. Ah, no, no, no. Això, el és no, un personatge especial, eh, això des del primer dia eh, ho sabem i el coneixem, i doncs ell fa la, el que li sembla la, la seva selecció. I com que ell és el seleccionador, fa les seves coses. Tots I com que de moment li ha anat bé, doncs a callar i esperar. Ha tingut molta sort. Sort ho ha fet bé, no ho sé. Si és de l'Espanyol ja els agradaria més. Si no, Luis Enrique... No, aquí no barregem ni espanyols ni barcs amb això ara. I tant, no fa. que era un personatge. A mi era igual. És que era una personalitat molt molt marcada, és molt ell, i sí, poder dir allò que diu com va, quan has dit tu que l'ensofatis deia que no hi aniria per això podria anar sí. eh, és una, una persona que a més a més Exacte, sí, ja té, sí, sí. Ja té, té el, el futur de tota manera la té solucionat segurament eh, per tant si vol fer això fa això i ho deu creure fent, perquè fa allò. Perquè Portar si sí, no... la contrària a vegades a l'opinió pública. Jo penso que, això, també li agrada. Li agrada. Bueno, sí, és, sí, molt, sí. és especial, sí. perquè les rodes de premsa tenen molta, molt, molt suc les seves rodes és una de premsa. Una mica, és una mica Johan. Sí, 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 correcte, eh? amb un caràcter... Una que... sortida és una mica així. Sí. Jo penso que en, en José Lu, per exemple, va ser el màxim golejador espanyol, a part d'en de, de Lewandowski, era el màxim golejador i ni se'l va plantejar, que a mi em sembla molt bé eh, que cap jugador de l'Espanyol vagi a la selecció, em sembla perfecte, entre altres coses perquè no es lesionen, si no hi són. No n'hi teniu cap? Cap, uh, un, uh, cap, cap. no. Cap, espanyola, no amb la sub... Eh, amb l'Espanyola, no, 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 cap, cap, Bracuai, no? aquell deu ser... En Dinamarca. Dinamarca. I d'algun altre país, tampoc. Sí, no? No. Dinamarca. Bracuai, sí. Jo hauria agafat en, en, en Darder, en en, en Darder, no, sí. en, en Dardé, no, ah, no, no, hi no, hi és. No hi és. En Darder hi podia hi podia haver anat, però jo m'estimo sí, més que no hi vagi, però, val més que descansi uns, quants dies i que llavors recuperi... T'han fet cas, doncs, no hi va. No, Jo no, no, sí, m'estimo eh? més que no hi vagi. Aquest ho tenia ho tenia claríssim que no. Mm. Però vull dir que és, és un personatge, Luis Enrique, home. Sí. Abans que parlàvem de, de que el Barça serà el segon club eh, que més n'hi aportarà eh, en les diverses seleccions d'aquest Mundial, eh, hem de dir que també ha batut el rècord històric de, de clubs que al llarg de la història n'han aportat més de jugadors. Fins ara el tenia la, la Juve, la Juventus, el Barça l'ha superat amb un total de 141 jugadors al llarg no, no de, de no la història. Això. Per tant... Com us agrada eh, això als culers? Eh? Ha, ha, passat, eh, no, no. ha passat constantment que, que el Barça ha, nodrit les seleccions. Han sapigut fitxar, no? no home, sí, ja es no, si Jo, jo no diria que han sapigut sí, fitxar. Sí, sí, sí. És de la història, no? De la, història, sí, sí. De la història, eh? La història, sí, sí. La història, eh? Sí. Jo li diria una altra cosa. És es que el Barça fa història. Jo ja diria una altra cosa. Sí, sí, sí. Jo diria una altra cosa, perquè... Eh, no sé, en, ara no em ve, aquell central en Tsigrinski, també era internacional. Sí. Si, si fiquem en Tsigrinski, que hem sabut fitxar, com dius tu, Bueno, en, podria, sortirien molts d'aquests. En Coutinho també? Bé l'altre no, no, eh? no, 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 jo diria bé? que n'hi ha molts d'aquests. Els dos o tres que tenim que no han funcionat, vale. te'n a aquells. En, vale, Coutinho, vale, en Coutinho també hi ets a la selecció de Brasil? No, no, no hi és. No. I, I, I en Trincau aquell a la selecció de Portugal? Eh? Ah, que si, això de sempre hi ha fitxat, no. Digues que heu fitxat car, i heu fitxar car solen ser jugadors importants. I són jugadors que els seleccionadors els volen. Ara, que ha fitxat bé, això, treu del teu mapa. Uh, teu, que... Jordi, els nombres canten. Esther t'ho ha dit. No, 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 està clar que heu nombres fitxat, canten, que heu fitxat jugadors importants. No cal dir noms, els números. Sí, home, està clar. Està clar. Ah, ara resultarà... El primer club del món. Ara resultarà que... Tot. Això sí, ara, tot, ara resultarà jo. que el Lewandowski és, és internacional perquè ha jugat amb el Barça. Amb el Barça. <laughs> Home, com us agradat tant això? Per què us agradat tant això? Lewandowski, però aquí a la pitjada, el Barça, no? Sí, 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 sí. sí. No, I, no, i, I per això el seleccionador de Polònia l'ha fitxat. Ha ha la, la seva dona ja dona va comprar ara? una casa a Barcelona abans de fitxar-lo. Ja, ja, ja. No, a Mallorca la va comprar. No, ja la tenia, la Mallorca. Aquí, abans de fitxar-lo, se'n començava a parlar, un periodista, us ho vaig dir un dia, em sembla, un periodista que, que la seguia i tal, mirant per allà, Pedraoves, cases, li va dir, diu, com és que vostè vol comprar una casa aquí amb el seu marit i si encara no l'ha fitxat al Barça. Diu, és igual, volem una casa a Barcelona. Clar, home, per ja. Per manera d'en en tant, e, perquè a Barcelona... Barcelona volgut, a Alemanya, Perquè a Barcelona no? ens agrada molt. És ja que estava a Alemanya. A Alemanya anar a prendre el sol no és el que fan més. Sí. Sí. Per tant, si vols anar a prendre el sol i pots permetre has d'anar a un puerto ja, d'aquest. l'hivern a Barcelona i l'estiu a Mallorca. Si algú sap coses d'aquestes, és en Joan. Sí, sí, sí. <laughs> Però era un pis de protecció oficial que buscava? Sí, sí. allà a Pedralbes, 8.000 metres quadrats. Acabem el tema de, del Mundial, suposo que tots estareu pendents de la Roja, eh? que és la vostra de, de selecció. No riguis, Joan. No, Am, jo no tinc amb... de, de, Roja. No, no, N'hi no, ha no, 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 alguna no que és... generi especial interès per, per algun motiu, perquè... Creieu que pugui ser superior al Brasil? Brasil i Argentina, la que no he sent mai de la selecció espanyola, eh? al contrari, sempre disputava com perdia, però... <laughs> quan va haver-hi la selecció del Barça a dintre ah, no de la Roca, vaig haver de canviar, perquè no podia anar contra en Xavi, contra la Iniesta, <laughs> contra en Villa, contra en, en, Piqué, en Piqué, contra tots els que hi havia. Ens van fer ara... una mala feina aquests jugadors. Eh? I, I ara, aquesta vegada, aquesta vegada <laughs> com que hi ha molta gent de, de casa, doncs em, em miraré la, la selecció espanyola... Doncs, amb certa alegria. Si sí, nosaltres ja queda clar. Eh, si no tenim cap de l'espanyol, no doncs ja tenim clar. No, Ara, jo de dir que el, la selecció espanyola arribés a la final. La perdés, però arribés a la final. <laughs> perquè fins a l'últim dia seria allà, eh, i jugar, i córrer... Que el Luis Enrique es fotés, no? I que els no? relacionin. No, no, collons, a eh. jugar, que els no, relacionin. A desgastar-se fins a El primer partit que teniu és el vostre camp amb, amb el nostre camp. Amb, amb el vostre camp. I pròrrogues... I, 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 I gent l'esmonada i, i cansada. I pròrrogues... I, ja, i, i apreten perquè posin dos partits a Lewandowski, perquè així no em pugui jugar. Exacte. No, amb un ja en tenim prou. Amb un en teniu prou. O sigui, Lewandowski no hi serà. Ja no hi serà, ja no hi serà. Jo això que dius d'aquí, jo me recordo que anys, molts anys enrere eh, t'agraden aquests partits que són els macos, com veies un Itàlia Alemanya, o un França Anglaterra, o un Brasil Argentina, tot això és lo bo. Ara el futbol ha canviat, ara pots veure un Brasil Argentina i avorrir-te futbolísticament. Això, per desgràcia, funciona així. Jo encara sóc d'aquells de l'any de, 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 del 82, clar, ara hi haurà l'audiència més jove que, que diran, home, aquest de què parla, el 82, el Mundial, encara me'n recordo Sarrià, de l'Itàlia-Brasil, que va ser, poder el diuen, el millor partit poder de, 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 dels Mundials, i que el va guanyar el que eh, feia menys futbol, per dir alguna cosa, però que era un futbol molt diferent del que veiem ara. Vull dir que I és, és això. Jo hi ser aquest partit, i va ser, ser... l'Argentina... Brasil... Us pues en recordeu, no? Sí. Es que, no, ah, eh? eh? Llavors, no, no és, no és no, només del futbol, sinó l'entorn, l'ambient la, la, que hi ha amb, aquestes eleccions. Això sí que ho entenc, cosa que de, Qatar em penso que no hi serà, tantes coses perquè diu que han pagat una sèrie de gent perquè es comencin siguin grups d'animació i, no, i no sé quantes coses més de vellador, això també és fictici els el fan fer del grup d'animació ja, ara, ahir yeah, ja yeah. ah, ah, han, han ensenyat els feien córrer pels carrers ja, sí? uns vestits del Brasil yeah. els altres vestits d'Espanya yeah. cridant perquè magia, no hi hauria no ha ambient de futbol del oh, Mundial que no Clar. hi haurà pas d'ambient de Clar. futbol i acabem, ens queda re, uh, un parell de minuts uh, a començar les eliminatòries de la Copa del Rei, uh, l'Espanyol, uh, que sí que la, que la jugava, a diferència del Barça, victòria amb el Rincón, uh, 0-3, uh, el que tocava, suposo, no? Sí, a doncs, cobrir l'expatient i, i, i una altra. un altre, dir que aquesta Copa del Rei a mi no... Bueno, les primeres eliminatòries les entenc, però que fins a semifinals no o sigui doble partit no, no ho entenc. Però bé, s'ha de, de, de... perdona, Rincón, on és? És que no, no m'he... Rincón té la victòria... No és, és, un, és una població que si anessis a Andalusia sovint sí. t'hi passaries temps perquè és una població... Quina eh, província? Màlaga, és al costat de Màlaga, de Màlaga. Màlaga. Vaig jugar al camp del Màlaga. Van jugar a Can de Màlaga. És a 10 minuts de, de Màlaga. A Vergonyà. O sigui sí. que... No Se... Sé, a Vergonyà, el Rincón. Sí, sí, però el, el Cádiz va perdre a Irún. Sí, i el, i l'Almeria també va perdre a Galícia. Amb, amb equip, bueno, el, el Real Unión Irún, aquest és un històric del futbol, el sí, sí. perquè va participar a la primera lliga, que és veritat, però els altres, aquests de Gallecs, no no, sí. no, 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 sé ni qui eren. Sí, sí. sí. Ho deixem aquí, hem escoltat el temps. Joan, Jaume, Lluís i Jordi, moltes gràcies per acompanyar-nos. Continuarem parlant de futbol, del Mundial i de tot el que passi aquests dies. Els de casa també, gràcies per ser-hi. Els esperem la setmana que ve, que vagi molt bé.